Mi abuelo fue un llaurona, mi abuelo fue un llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra, vividors i vividores, benvingut a la crònica del vi natural de Radio Pego. Avui parlarem d'una manera de fer vins lleugers, amb molt de frescor, que potser no coneixeu, però abans voldria anunciar-vos que podeu seguir Va de Vi a la vostra plataforma de difusió favorida, com Apple Podcasts, Spotify, Deezer, Amazon i més. Aleshores, parlem del mostflor, un terme específic utilitzat en el procés de vinificació, especialment durant l'elaboració del vi negre. Es tracta del vi extret naturalment del most després de la fermentació, sense que siga necessari premsar-lo. Aquesta distinció és important perquè el mostflor es diferencia del vi de premsa, que com el seu nom indica s'obté premsant el most. Recordem que el most és una barreja del suc, peix i llavors, a vegades també amb les rafles. Aquest procés de separar el mostflor i el vi de premsa es remunta a segles i té orígens ancestrals. Ja a l'antiguitat, els viticultors utilitzaven mètodes de vinificació que implicaven l'escorregut del suc sense pressió, ja fos per raons tècniques o per mantenir la qualitat del producte. A l'edat mitjana, aquesta distinció era encara més marcada, especialment amb els monestirs que produïen vi tant per al consum religiós que per la venda. El mostflor sovint es reservava per a un consum més prestigiós o per a usos particulars, mentre que el vi de premsa, més intens, venia a una clientela més àmplia o es mesclava. Concretament, el procés tècnic consisteix de primer amb la fermentació alcohòlica. Un cop el raïm és disparat, comença la fermentació alcohòlica, que es transforma els sucres en alcohol gràcies als llevats. El most es manté en un recipient d'inox, de plàstic o de fang durant una període que pot anar d'un hores a diverses setmanes. Depèn de la concentració de tannins que volem. Després ve la separació, l'écoulage en francès. Al final d'aquesta fermentació es separa el líquid, el vi, de les matèries sòlides. El vi que s'escorre de manera natural, sense pressió mecànica, és el que anomenem mostflor. Aquest vi és conegut per la seva finor, la frescor i els aromes subtils en comparació amb el vi de premsa. Com no perdem res, es premsa en seguida el most que queda per extreure un altre vi, sovint més tànic i estructurat. Aquest vi pot ser assemblat amb el mostflor o utilitzat per separat, segons les preferències de l'onòleg o el perfil del vi desitjat. Aquesta tècnica es considera sovint superior al vi de premsa, ja que el mostflor conté menys tannins astringents i generalment és més aromàtic i suau. És un vi menys costerut que el vi de premsa, encara que això depèn evidentment del tipus de raïm utilitzat i de la vinificació. El terme mostflor no sempre es promociona en les etiquetes, ja que aquesta distinció tècnica interessa més els aficionats. També és més car de produir, ja que representa una quantitat menor de vi comparat amb el vi de premsa. En algunes regions s'assembla amb el vi de premsa per a crear un equilibri
entre finor i estructura. És una tècnica molt apreciada per vinyaters que segueixen mètodes ecològics i biodinàmics, ja que intenten minimitzar les intervencions mecàniques per afavorir un procés més natural. Així, al País Valencià, Cris Vagnió de cos a cos cria un monestrell rosat, el Carroza, i Rafa, de Sexto Elemento, un blanc de Tardana i Macabeo, el Romano. No oblidem del Venturi de Manuel, de Indarvinos a la Manxa, un ancestral d'Airen i Àngel Duyer Vins a Catalunya, que també està experimentant amb aquest tipus de vinificació. Espero haver-vos despertat la curiositat i que en el futur tingueu la tentació de tastar un most flor. Salut i vi! I és moment d'estar units